Sempre pensem en els cotxes, i aquí al Poble Sec, és cert, estem afectadíssims per la qüestió del port. Ahora mismo en la calle Blay no se puede pasear, la gente, no hay niños en la calle Blay, no, nos la han quitado a los barceloneses. Poble Sec, aquí tenemos mucha suerte de vivir muy cerca de Montjuïc. Y desde aquí reivindicar que cada vez Montjuïc sea más natural. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir. Plogui, nevi, passi el que passi, cada 15 dies, no?, visito un barri diferent. I aleshores, diguem-ne, aquestes trobades són per poder fer millor la meva feina i també és perquè vosaltres traslladeu qualsevol cosa que creieu que no funciona, que pot funcionar millor o el que sigui, i ja anem xerrant. I moltes gràcies, perquè és un divendres a la tarda, moltes gràcies per estar aquí. Soc mestra d'educació infantil d'Escola Bressol. Sé que de tots aquests anys fins ara hem millorat molt de com estaven al principi, o sigui que moltes gràcies per escoltar-nos. Recordeu, sisplau, de buscar alguna bestreta econòmica per poder posar un segon especialista també a la classe i que siguem dues persones a l'aula per aquest volum de nens que estem gestionant. Yo entiendo que hay cosas en la ciudad, vamos, elementos como los coches que pasan limpiando las aceras y limpiando las calles, que en determinados sitios, como es el caso de este barrio, son muy ruidosos. Entonces, mi pregunta es eso, si es que el ruido no importa. Yo creo que sí, porque afecta un poco a la calidad de vida. Més a més, tenim que afegir tota la pressió que tenim per ser una zona de nit. Tenim una pressió tremenda als caps de setmana, de sorolls, grafiteros, incivisme, i també hi ha violència, robatoris. Calle Blay antes era la rambleta, la petita rambla del Poble Sec, llena de vida, llena de gente, gente que había nacido y vivido allí toda la vida, gente que habíamos venido de otras partes de la península, todos barceloneses y todos, la verdad, como ejemplo de convivencia en una calle tan, tan interesante, tan, tan cultural, tan... Gracias. Ahora mismo en la calle Blay no se puede pasear, la gente, no hay niños en la calle Blay, no, nos la han quitado a los barceloneses. Han sortit molts temes, intento agrupar una mica. Com heu dit, nosaltres tenim claríssim que és una prioritat el tema de les escoles bressol, perquè és realment, quan parlem d'igualtat d'oportunitats, no? Tot comença a la bressol. Hem fet el reforç horari que deia, o a part del procés participatiu, i hem programat 10 noves aquest mandat, perquè en falten. No? Tema del ruido. El ruido és un tema molt important també en la ciutat. Claro que no s'importa, perquè també és un tema de salut. El tema Blay, efectivament, hem estat a sobre, s'han fet moltes coses, s'han posat educadors de carrers, etc. Sabem que el tema clau és el de la regulació de terrasses. Ens ho van tombar judicialment, però hem posat recurs i està pendent de que això es resolgui. I, evidentment, no ens rendim i farem tot el que estigui a les nostres mans, perquè, efectivament, així ha de ser. Estic de les autoescoles aquí del barri. La veritat... Jo crec que és una guerra que tinc amb el districte, perquè porto molts i molts anys lluitant al tema d'autoescoles. He vist problemes i discussions amb els veïns al tema d'aparcar. És zona d'ensenyament i de pràctiques, d'exàmens. A veure què podeu fer. Ho pots veure pel paral·lel. Una persona amb el gos que no agafa les caques, evidentment, el suïcida de la bici, el de les motos, el que tira la llauna... Vull dir, per què no es fa complir realment la normativa municipal de veritat? Som molt usuaris del paral·lel, es va fer un gran recorregut per les bicings, que em sembla molt bé i ho respecto, però també vull que em respectin a mi. Em reivindico amb el de les bicicletes. Jo surto del meu portal, llavors l'amplada de les voreres, estic del carrer Roser, i et trec el caparró a dreta i esquerra que passen com bales. Entenem que si no se comencen a fer unes polítiques públiques d'habitatge en este barri i en general a Barcelona, aquestes trobades de veïnes que són tan agradables, en els pròxims anys no es podran ni fer, perquè en este barri només hi haurà turistes i especuladors. És el tema de la radiació de les antenes. Les radiacions són baixes respecte a la normativa espanyola, molt, molt baixes, però respecte a normatives europees estan recomanant 4 o 5 vegades menys. Les antenes, totalment raó, això s'ha d'estudiar bé i l'Agència de Salut Pública de Barcelona
o està començant a treballar. I el que passa que el 5G no necessàriament vol dir omplir d'antenes la ciutat, ni molt menys, perquè és un, seria un problema de salut. Habitatge, doncs, totalment d'acord amb que és una de les emergències que té la ciutat de Barcelona. Creiem que és essencial la feina que s'està fent en els barris, que el suport mutu, que la denúncia pública, que quan no hi ha cap altra solució, la visibilització i l'aturar el desnonament és la solució d'emergència que tenim ara mateix, a part de reallotjaments, etc. Lo de les bicis per les voreres. La idea és que tothom estigui segur en el seu mitjà de transport, no? I aleshores que els vianants puguin anar segurs per les voreres i que els ciclistes tinguin carrils bicis suficients i segurs separats dels cotxes per poder anar amb seguretat. Moltes gràcies a tothom, de veritat.